Sempre s'ha dit que a través de la formació podem construir una societat més oberta, justa i amable. Aquesta formació pot ser per via directa, a través de les aules, o indirecta, com per exemple a través dels videojocs, la música o el cinema. Aquesta segona via ens permet arribar massivament als ciutadans, especialment als joves, i fer-ho d'una manera més relaxada però no menys important. És aquí on els centres universitaris tenim la responsabilitat de formar professionals de l'entreteniment amb coneixements sòlids i compromesos amb la societat i que a més siguin capaços de liderar aquestes empreses. Sens dubte que els líders del sector de l'entreteniment entrin a les aules per tenir una formació integral que repercuteix positivament a la societat. L'entreteniment mai pot substituir les aules, però pot ser un recurs transversal de gran valor.